La Creu Roja de Granollers impartirà un curs de primers auxilis als voluntaris de la mitja marató de Montornès. Aquesta actuació forma part del conveni de col·laboració que han signat els organitzadors de la cursa amb aquesta entitat. Aquest és un dels temes que s'han tractat a la darrera reunió del comitè organitzador. Les trobades són periòdiques i també permeten coordinar la gent encarregada de les diferents àrees, com pot ser el guarda-roba o bé l'entrega de dorsals. Cada any, entre policies, sanitaris i voluntaris, participen a la cursa prop de 400 persones. Recordem que enguany tot el que es recapti a través de les inscripcions anirà destinat precisament a la Creu Roja. L'entitat ho invertirà en un projecte d'inserció laboral als 4 municipis on es du a terme aquesta prova atlètica. Els municipis són Montornès, Montmeló, Vilanova i La Roca. El mateix dia de la Mini de Solidària farem una carpa informativa sobre hàbits de salut per infants, fan aquest curs per preparar la gent de voluntariat de la mitja de cara a atendre les urgències, també tenim previst altres col·laboracions que encara estan per concretar, però és tot dins d'aquest marc de col·laboració nou d'aquest any amb la Creu Roja de Granollers.